han de posar una barra aquí, a cada banda, perquè les pinces aquestes mos quedin ben atacades. Beníssim. Perquè si mos queda, veus, ara així, per aquí mos passarien. Mos passarien. I ara el que hem de fer, amb les pinces que tenim, pues, atacar-les ben atacades, o repartirem una miqueta de cada banda igual. Beníssim, sí, sí. I posarem això aquí ben trebat, ara. Val. I allà de ser, el mateix. En Bernat ha tingut més bona entrar el loc que jo, però ja vos assegur que també entrarà. I queda clavat aquí. És a dir, tot llevar, posa tot mostrar, és una mossa que ha d'anar ben col·locat en el màxim de l'horquilla, a fi de que les horquilles mos quedin ben estretes i l'animal o el colom no mos pugui passar per a de dins. Llavors també hem vist que m'ha fallit aquí una barra, cal l'han posada igual que les altres, el seu grampó, la seva mica de cola, i mos ha quedat sellat. Què hi posarem aquí? Pues lo mateix que en la pollera, posarem dos trossets de fusta i mos quedarà la porta feta. No és així? Exacte. Au, vinga, va. Anem per feina. Que les pinces quedin ben atacades una en l'altra. Ai, el que hi ha de... Poden emprar trossos que tinguin per casa seva i talos a mida, tal, qual, això ja... De davall d'aquesta gorra, molt bones idees, poses més. No, sí, poca cosa. Sí. La giram. Eh? Au, vidó. Beníssim. Bueno, ara, si t'apareix, el podrem davallar i farem la porteta. I llavors ja col·locarem... Bona idea. Aquestes portetes que anem a fer són unes portetes que mos van una monada per qualsevol cosa. Una pollera, una cuniera, una gabi simple de viram, de qualsevol cosa. Són molt pràctiques i molt fàcil de fer. Un segon. Aquí posarem un plat de cola. Avui jo me quedaria en el tema de la cola. No l'havíem emprat cap vegada en el programa de xac que fem cosetes d'aquestes i a partir d'ara crec que Bernat la cola no hi farà falta. Cola, cola sempre. I ho posarem això així. Vinga, i la posarem el tancador. En cas aquí llavors ja arreglarem. I ara... La rebateríem a... No, li hem de donar una miqueta. Bueno, aquí, si un poc. Un poquet. Així. Va. I ara ja només se tracta de trebar aquí de sa. I aquest el posem més que res per consistència. Perquè sí, faci... perquè la rejilla llavors mos s'ha de comptar. La rejilla també. S'ha de comptar aquí. I ara ja només mos queda posar la rejilla i tindrem la gàbia a punt per anar a posar a puesto. Beníssim, i doll. Bueno, ho tenen tot. Val, ara anem a acabar de posar la rejilla. Nosaltres la posam amb aquesta màquina perquè tenim un compressor. És compressoret. Però venen unes tatxes corbades amb dues puntes i va molt bé amb el martellet de clavaldes. Estan talert en els dits. Hi ha de diferents mesures. Sí. I perquè amb una grapadora d'aquestes no mos... Bé, també se'n pot provar. Passa que la rejilla aquesta és bastant gruixada i, per tant, jo crec que aquell és ús. Si no tenen una grapadora, amb aquestes tatxes corbades, podria anar beníssim, també, amb la martella. A bon moment que te posi la mà, vinga. Ara. Au, ja tenim a punt. Beníssim. La gàbia per agafar colons. Bona rejilla. Què t'apareix? Aquí mos queda, que ja vos ho havíem mostrat, la banda de la porta, que ja mos queda fenomenal. Hem fet aquí els quadros i els remates de la porteta. Hem passat per damunt la frontissa, no mos hi hem mirat molt. Aquí si haguessin tingut més temps, on té més ganes de col·legiar, està aquí. Com hem estat? Nosaltres hem estat amb una maquineta de disco, que en Bernat ha duit, molt pràctica, en fem molta de via, d'aquestes que qualsevol de voltes podeu tenir a casa vostra. Si no en tenim, estenades... Hostidores de tallar rejilla. Hostidores de tallar rejilla, que ara ja van molt bé.
I aquí tenim l'entrada dels colons.